busca 650 voluntaris per a la campanya Omplim el rebost, que es farà el 3 i 4 de juny. La recollida es farà en 14 supermercats de la ciutat i la classificació al recinte firal. Per fer-se voluntari cal entrar al web al rebost de i omplir el formulari. L'objectiu és recollir entre aquests dos dies al voltant de 35 i 40 tones d'aliments per garantir l'alimentació de 100.000 terrassens els propers 4 mesos. Hola, què tal? Molt bona tarda. Avui parlarem d'aquesta campanya del rebost, però també del projecte Recuperem, una iniciativa que dona sortida al menjar sobrant dels menjadors escolars fent-lo arribar a les persones necessitades en lloc de llançar-lo a les escombraries. De moment ja s'han repartit 2.000 àpats a famílies vulnerables de tota la comarca i participen 10 escoles de 6 municipis diferents. I coneixerem l'estudi que elaborarà Territori i Sostenibilitat sobre la mobilitat al Vallès Occidental. Analitzarà la funcionalitat de les infraestructures viàries i ferroviàries i servirà per planificar-les futures. Una comissió amb representants de la Generalitat i dels municipis vetllarà per la redacció d'aquest treball. I parlarem de més aspectes relacionats amb la mobilitat, perquè la campanya per reclamar la zona 2 dels ferrocarrils arriba a 10.000 signatures i en continua sumant. La iniciativa pretén que Terrassa sigui considerada zona 2 en el sistema tarifari integrat i no zona 3 com fins ara. Clàudia Ramos, la promotora de la idea, ha volgut lliurar aquest dimarts a l'Ajuntament un primer paquet de les signatures. Nova campanya per recollir aliments per als més necessitats. Creu Roja busca 650 voluntaris que hi vulguin i puguin col·laborar el 3 i 4 de juny. Les recollides es en 14 supermercats de, de Terrassa. L'objectiu és recollir entre aquests dos dies al voltant de 35 i 40 tones d'aliments per garantir l'alimentació de 7.000 terrassencs. La Creu Roja busca 650 voluntaris per la campanya de recollida d'aliments omplim el rebost. Amb aquesta xifra es pretén mobilitzar la ciutat per la quarta edició de la campanya, que es farà divendres 3 i dissabte 4 de juny. L'objectiu és recollir entre aquests dos dies entre 35 i 40 tones d'aliments per garantir l'alimentació de 7.000 terrasencs els propers quatre mesos. La recollida es farà en 14 supermercats de la ciutat. L'Esclat, l'Eroski, el Consum, l'Aldi de la carretera de Mata de Pere, el talló del carrer Colom i 9 centres Mercadona. En cada un d'ells i en totes les hores d'obertura, hi haurà voluntaris que informaran els clients de la campanya i dels aliments més necessaris, i gestionaran i ordenaran la recollida. Passat el cap de setmana, entre dilluns 6 i divendres 10, es pot participar també, en torns de matí i tarda, en la classificació dels aliments al recinte Firal. És per això que entre la recollida als 14 supermercats i la classificació al recinte Firal, calen 650 voluntaris. Per fer-se'n, cal entrar al web al rebostdeterrassa.cat i omplir el formulari. Haurem d'escollir si volem participar a la campanya el divendres 3 o dissabte 4, al supermercat i al torn, que seran de 3 hores. També si volem col·laborar en la classificació posterior. Per conèixer bé les tasques que s'hauran de fer, els participants han de rebre una petita formació en 4 dates possibles. En cas que hi participin famílies amb nens i nenes majors de 10 anys, podran rebre una formació específica familiar. No deixem la solidaritat. La nostra comarca ha repartit 2.000 àpats a famílies vulnerables gràcies al projecte Recuperem. Aquesta iniciativa dona sortida al menjar sobrant dels menjadors escolars, fent-lo arribar a les persones necessitades en lloc de llançar-lo a la brossa. A més, ha evitat generar 1.000 quilos de deixalles. El Vallès Occidental ha repartit 2.000 àpats a famílies vulnerables gràcies al projecte Recuperem, que es porta a terme des de principi de curs a 10 escoles de 6 municipis de la comarca. Aquesta iniciativa, que dona sortida al menjar sobrant dels menjadors escolars, fent-lo arribar a les persones necessitades, en lloc de llançar-lo a la brossa, ha evitat generar 1.000 quilos de deixalles. D'aquesta manera, redueix el malbaratament alimentari i la generació de residus. És veritat que hi ha una funció pedagògica importantíssima. Estem donant un missatge amb els nens i nenes i i a les seves respectives famílies de que eh, el menjar eh, que s'obre no s'ha de tirar a les escombraries, sinó que s'ha d'aprofitar i que, per tant, eh, això que en aquestes societats occidentals i avançades és un luxe, poder tenir un plat a taula, doncs hem de ser capaços de poder-lo derivar cap a tots aquells col·lectius que tenen més dificultat. Responsables del Consell Comarcal han donat a conèixer les dades ara que se suma un nou centre i un nou municipi a aquesta iniciativa l'escola Torre de Mer de Matadepera. Fa com 3 o 4 anys que ens plantejàvem aquest tema i sempre topàvem amb aspectes sanitaris, legals, d'organització, que ens impedien tirar endavant. Apareixer el projecte Recuperem a nosaltres ens va donar com llum, no? perquè ens va resoldre tots aquests conflictes, ens ho va posar tot amb safata. A la cuina dels col·legis, les restes del menjar es preparen com a àpats complerts en uns recipients facilitats per l'ens comarcal. Aquestes carmanyoles s'etiqueten adequadament i es congelen. Una entitat social les recull i les reparteix entre rebots solidaris i altres entitats socials. Per donar-s'hi un altre tipus d'aliment també del que els estaven donant en aquest moment. És un altre um, aliment ja um, cuinat, amb unes altres característiques, que estic segur que serà molt ben avingut. El Consell Comarcal ha rebut peticions a diverses escoles per incorporar-se al projecte Recooperem i espera poder fer-ho durant els propers mesos i amb el nou curs escolar. D'aquí a sis mesos, la Generalitat, amb representants municipals, haurà enllestit un estudi sobre la mobilitat a la comarca. El treball haurà de tenir en compte, per exemple, l'impacte que tindrien les obres en el tram central del corredor mediterrani o la incidència de la futura línia orbital ferroviària. El Departament de Territori i Sostenibilitat redactarà un estudi sobre la mobilitat al Vallès Occidental. L'informe analitzarà la funcionalitat de les infraestructures viàries i ferroviàries existents i servirà per determinar i planificar com hauran de ser les futures. Actualment, la millora de la mobilitat de persones i de mercaderies de la comarca depèn d'obres que estan en execució, en procés de redacció o bé encara s'han de projectar. En aquest context, el treball haurà de tenir en compte, per exemple, l'impacte que tindrien les obres en el tram central del corredor mediterrani o la incidència de la futura línia orbital ferroviària. Una comissió de seguiment formada per la Generalitat i representants dels municipis vetllarà per la redacció de l'estudi que estarà enllestit en el termini de sis mesos. Aquesta comissió es va acordar en una trobada entre el conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, i la majoria d'alcaldes del Vallès Occidental. Més temes relacionats amb la mobilitat. La campanya per reclamar la zona 2 ha arribat ja a les 10.000 signatures i es continua sumant. La iniciativa pretén que Terrassa sigui considerada zona 2 en el sistema tarifari integrat i no zona 3 com fins ara. Clàudia Ramos, la promotora de la idea, ha volgut lliurar aquest dimarts a l'Ajuntament un primer paquet de les signatures. A principis d'abril, Clàudia Ramos, usuària diària dels ferrocarrils, iniciava una campanya de recollida de signatures a internet per demanar que Terrassa sigui considerada zona 2 en el sistema tarifari integrat i no zona 3 com fins ara. És una llarga reivindicació de la ciutat, àmpliament debatuda i consensuada, fins i tot als plens municipals, sobretot tenint en compte que a Sabadell, els mateixos quilòmetres de via de Barcelona, és zona 2. La campanya encara està en marxa, però Clàudia Ramos ha volgut lliurar aquest dimarts el tinent d'alcalde de territori, Marc Armengol, un primer paquet de 9.900 signatures. Ha estat pura casualitat, però mentre es feia lliurement s'ha registrat a internet la signatura número 10.000. Home, la veritat és que és satisfacció per veure que la gent et recolza i, bueno, més que una demanda meva, és una demanda històrica de la ciutat. Llavors, que tothom en recolzi està molt bé, però jo o sigui, repeteixo que 10.000 encara són poques i jo espero que molta més gent s'hi sumi, la veritat. La resposta del govern català a la campanya de Clàudia Ramos ja la va donar fa just un mes el conseller de Territori, Josep Rull. El seu departament treballa per posar en marxa entre aquest any i el 2018 la T-Mobilitat, un nou sistema tarifari que ha de substituir l'actual per corones. Cada usuari pagarà pel servei utilitzat i l'increment serà lineal i no pas per trams com fins ara. El sistema de preus per corones, amb l'actual escalat, és el que rep l'oposició de Terrassa i el que ha motivat la recollida de firmes de Ramos a internet no tenim, no tenim dades o no tenim dates de quan es preveu implantar-la a la zona de Terrassa o l'àrea de Terrassa, l'àrea del Vallès, i nosaltres en aquest sentit seguirem, seguirem insistint. Tot i haver lliurat aquest primer paquet de signatures, la campanya continua en marxa perquè se'n segueixen afegint. Quan baixi el ritme de les adhesions, la promotora demanarà a l'Ajuntament que les lliuri a l'ATM. Des d'aquest dilluns, el passeig del Camp Roure roman tan a la circulació i ja es recomana l'itinerari alternatiu pel carrer d'Àlava. Aquesta afectació en el trànsit és conseqüència de les obres de remodelació del clavegram que passa per sota d'aquesta via. Uns treballs de reparació i millora del servei que l'Ajuntament preveu que finalitzin d'aquí a tres setmanes. Durant aquest període es mantindrà tallada la circulació del trànsit pel passeig ubicat al sector Montserrat. El punt afectat per la restricció es troba entre els carrers d'Àlava i de Ciutat Real, és a dir, el tram de pujada que va des de la rotonda fins l'estació de Renfe Terrassa -Es. La relació entre Catalunya i Espanya és el tema principal del treball del diputat socialista Ferran Pedret. El polític del PSC ha presentat a Terrassa aquesta reflexió que ha elaborat a partir de la seva experiència com a membre de la Comissió d'Estudi del Dret a Decidir. El diputat del PSC al Parlament, Ferran Pedret, ha presentat aquest dimarts el document titulat Sortit a l'exocac, reflexions des del socialisme. La publicació analitza la relació entre Catalunya i Espanya a partir de l'experiència de Pedret com a membre de la Comissió d'Estudi del Dret a Decidir. L'acte, que ha tingut lloc davant d'una trentena d'assistents a la seu del grup municipal del PSC, ha estat presentat per l'actual tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega. En el seu discurs, Ferran Pedret s'ha referit a les possibles sortides de l'actual situació de bloqueig entre els governs autonòmic i estatal. En el fons, el que hem estat dient eh, sempre i ara diem d'una manera potser més articulada, és que eh, una possible solució a un bloqueig com el que es planteja és la via canadenca, el que no fa per nosaltres que sigui necessàriament la més desitjable, perquè nosaltres entenem que és molt millor per tots i probablement més facilitador de consensos, eh, treballar sobre un projecte de reforma de la Constitució i, per tant, per un nou encaix de Catalunya amb la resta de pobles d'Espanya. Durant la seva conferència, Pedret ha volgut diferenciar entre el dret a decidir i el dret a l'autodeterminació, dos conceptes que, segons el ponent, les forces independentistes tendeixen a associar. El diputat socialista també ha analitzat l'actual situació que es viu a la cambra parlamentària al Parlament se'n parla molt de la qüestió del dret a decidir, d'una de possible sortida via referèndum, hi ha gent que se n'ha cansat d'això i ha dit que s'havia de tirar pel dret, hem sentit tot tipus d'eufemismes, no? saltar la paret, eh, desconnectar, etc. Eh, S'està veient que aquesta és una via que s'esgota en si mateixa, de fet, ni els que la propugnen l'estan seguint, i per tant és en aquest sentit que sí que es nota eh, una certa ensolciada, eh, si no del projecte independentista, que no ho estic afirmant, almenys sí del que alguns opinadors n'han dit el procés Llicenciat en Dret a la Universitat Autònoma de Barcelona l'any 2002, Ferran Pedret i Santos és diputat del Parlament de Catalunya des del novembre del 2012. Als seus 37 anys, l'advocat barceloní presenta la seva tercera publicació, la qual defineix com una obra de reflexió col·lectiva. Els grups municipals Socialista i Convergent promouen un acord de portaveus perquè Terrassa subscrigui la declaració dels drets dels animals. Aquesta proposta ha estat impulsada per l'entitat Improcant, una associació sense afany de lucre que treballa per garantir el benestar dels animals. PSC i Convergència buscaran el suport de la resta de forces amb representació al consistori perquè la ciutat s'assumi a aquesta declaració que recull, entre altres coses, que els gats i gossos que no tinguin la tutela d'una família visquin dignament sota la protecció de l'autoritat municipal. La proposta conjunta penalitzarà l'abandonament de mascotes, prohibirà l'experimentació amb animals, l'explotació i els espectacles que comportin patiment o burla per a ells. L'acord també promourà la tinença responsable d'animals entre els escolars i amb campanyes obertes a la ciutadania. La moció també vol aconseguir millorar el civisme dels propietaris de gossos. L'equip de govern ha presentat als grups municipals una proposta de reglament per la creació d'un Consell de Participació Sectorial de l'Economia Social i Solidària. Terres en Comú ja ha anunciat que hi presentarà algunes esmenes, aduint que a la proposta li manca una certa diagnosi de la situació actual i concreció en els objectius i les funcions a desenvolupar. També lamenten que la composició del Consell seria molt limitada i que dona massa veu als representants polítics i als tècnics municipals, i poca als principals actors de la societat civil afectats, que tindrien minoria en aquest òrgan. Per això, Terrassa en Comú proposa que s'obri un termini per poder presentar esmenes. També que els actors afectats rebin la proposta perquè hi puguin fer aportacions abans de ser aprovada al ple. L'artista urbà Carlos Redón, conegut amb el sobrenom del Xupet Negre, es troba aquests dies a Terrassa elaborant un mural de grans dimensions. Aquesta imatge, projectada en una paret de la carretera de Rubí, es podrà veure des del tren viatjant amb ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya entre les estacions de Terrassa Rambla i les Fonts. Segons l'autor barceloní, l'obra consisteix en un homenatge a la cultura catalana representant un personatge en grans dimensions guarnit amb elements tradicionals com ara la barretina. El títol escollit pel grafiter és Catapot, ja que la creació vincula els conceptes artístics del pop art amb les arrels de la cultura catalana. Amb unes dimensions del voltant de 12 metres d'alçada per 15 d'amplada, la Big Wall ha estat pintada amb esprai i amb l'ajuda d'una grua. En esports parlem de bàsquet. El Caunes de Lituània s'emportava el torneig Cadet Ciutat de Terrassa de Bàsquet. Els lituans van derrotar a la final al Manresa per 64-50. El Praja Xec va rebre el guardó Fair Play, Albert Domènech, el de millor jugador local, i Manol Martínez, de l'Hospitalet, el de millor jugador del torneig. El Kaunas Lituà es va emportar diumenge a la 24a edició del torneig de bàsquet cadet Ciutat de Terrassa que organitza l'Esfèric després de derrotar el Manresa per 64-50. Tots dos equips es van plantar a la final en acabar primers de grup, però el conjunt bàltic va demostrar des del salt inicial ser molt superior als vegencs. Un inici demolidor del Kaunas va encarrilar el triomf. El conjunt entrenat per Donatas Belica va destrossar la defensa catalana des de l'ampolla, des del perímetre i també en ràpides transicions ofensives. El joc vertical va deixar sense capacitat de resposta a Manresa que no va entrar en el partit fins al segon període, arribant-se al descans amb 36 a 27. Els vegencs més intensos en defensa van sortir a la represa a escurçar les diferències. Tot i apropar-se al marcador, va ser un miratge davant un caunes físicament més fort i molt més ràpid en el joc estàtic. Tot i el bon nivell ofert a la final per part dels dos equips, les fèrics ja treballen la propera edició. Bueno, Penya ha vingut amb efectius marmats, a Barça fins a última hora han estat que sí, sí, que sí, si no, i al final, bueno, s'han despenjat també, la idea és començar a treballar el més aviat possible amb els clubs, no? una mica com a referència, tenint en compte que l'any que ve també és la 25a edició, i bueno, hem de fer un cartell que sigui molt potent. També era la idea aquest any acostant-nos cap a equips punters d'Europa, i la dinàmica serà aquesta l'any que ve, i si hem de bellugar dates, les bellugarem. Abans de la final es va disputar el tradicional concurs de triples que es va emportar Didac Cuevas, base del Joventut de Badalona, i també la presentació dels equips. Estudiantes va finalitzar el torneig en tercera posició, seguit d'Hospitalet, La Penya, Tarragona, Pra i Esfèric. El conjunt xec va rebre el guardó a l'equip Fair Play, Albert Domènech, el de millor jugador local, i Manuel Martínez, a la pivot de l'Hospitalet, el de millor jugador del torneig. L'escenari del teatre principal viurà aquest dissabte en doble sessió l'espectacle Bits del Tricicle, emmarcat en la programació del Centre de les Escèniques. Els integrants del Tricicle es converteixen en bits. Un bit és la unitat mínima d'informació en l'àmbit de les computadores. Fent un símil entre un bit i un gag, els tres integrants del grup salten d'esqueig en esqueig, de tema, de decorat, de personatges, amb la finalitat d'augmentar una passió malaltissa, que els persegueix des de fa 36 anys, aconseguir la màxima densitat per gag per minut possible. L'espectacle és un homenatge a la Elutier, companyia còmica argentina de qui el trio se sent descendent i també un auto-homenatge i un recorregut per les gairebé quatre dècades de feina sobre l'escenari del Tricicle. Vis del Tricicle es representa al Teatre Principal dissabte 14 de maig a les 6 de la tarda i després a dos quarts de deu de la nit. És de raça, No, és de Terrassa. Ah, ah. On tectuem un dia d'aquests. Sí. Quan? Sí, un dia d'aquests. Wau, wow. del no, wau. Wow. Ah, sí. ah, sí. Això. <laughs> Ens sí. veiem a Terrassa. Wow! L'artista Pere Sebastián exposa la seva sèrie Detalls al Centre Cultural de Terrassa fins al 30 de maig. Es tracta d'una mostra de l'artista terrassenc que s'ha dedicat professionalment al món de la publicitat. Tot i així, la seva afició per la fotografia l'ha portat a experimentar amb les noves tècniques de tractament digital de les imatges, acompanyades d'un missatge que vol provocar la reflexió de l'espectador. Mirar els ulls de qui vola, dels qui volen descobrir. Per aquesta raó, el títol de l'exposició, Detalls, evoca aquesta reflexió. Les fotografies han estat fetes a les poblacions de Torrijo de la Cañada, a Saragossa, Pals, Camprodon, Ripoll, Sant Joan de les Abadesses i a La Rioja. Amb imatges d'aquesta mostra ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies aquest vespre a partir de les 8 i també les podeu consultar al terrassadigital.cat o a través de Facebook i Twitter. Gràcies per la vostra atenció i que acabeu de passar una bona tarda.